El passat dimecres 22 de febrer es va celebrar l'acte de cloenda de la segona edició del programa Dinamitza't, un programa que té per objectiu la millora de competències professionals adreçat, sobretot, a persones de Premià de Dalt que es troben a l'atur a través d'una metodologia innovadora. El programa Dinamitza't és un programa que té com a objectiu ajudar les persones a que es desenvolupin personal, professional i empresarialment, sobretot en un context tan canviant, tan competitiu i tan globalitzat. El que fa diferent amb altres programes precisament és el com, la metodologia. Nosaltres intentem, precisament perquè creiem que les competències, o sigui, els coneixements, les habilitats, les aptituds i principalment les actituds d'una persona són el que els fa fer bé la feina i a les organitzacions els que els fa tirar endavant els seus projectes són el recurs més important, més estratègic que avui en dia té la persona i les organitzacions per tirar endavant i per poder desenvolupar el seu projecte. La taxa d'atur de Premià de Dalt s'ha reduït un 30% en els darrers 3 anys. Això és gràcies al context econòmic i, sobretot, a la feina que es fa des de l'Ajuntament i al Servei de Promoció Econòmica de Premià de Dalt. La primera vegada va ser una iniciativa, un projecte molt xulo, i van dir, a veure com sortirà. I aquesta segona vegada, amb noves innovacions que han fet, encara ha sortit millor. Nosaltres estem molt contents de com ha sortit i esperem que l'any que ve esté el Dinamitza't 3. Respecte a l'any passat, aquest any és un col·lectiu més jove que el col·lectiu de l'any passat i per tant també les professions en què han buscat les seves pràctiques i el seu objectiu també és diferent, però jo considero que ha anat força bé. Durant els 4 mesos que ha durat el programa, els participants han seguit un procés per a desenvolupar les habilitats, aptituds i actituds més requerides per les organitzacions del futur. També han tingut la possibilitat de posar en joc aquestes competències durant el període de pràctiques realitzat a l'empresa escollida pel propi participant. En aquest període també podien dur a terme un projecte intraemprenedor. Bé, doncs el Dinamitza't, a part de donar-me la possibilitat de fer les pràctiques al lloc on em feia il·lusió fer-les, que va ser l'escola La Nova Immaculada, m'ha deixat aportar el meu granet de sorra, que ha sigut fer coreografies a l'assignatura d'Educació Física. Aleshores, el resultat ha sigut molt maco per part de tots els nens, s'ho han pres d'una manera molt divertida. Durant l'acte es va realitzar el lliurament de diplomes als participants del programa i es va projectar un vídeo fet pels propis participants del Dinamitza't. A més, una de les integrants del curs va cantar una cançó com a cloenda. L'acte va acabar amb un pica-pica per tots els assistents.